día. Molt bon dia. Proceso permanent que vaig avançant en els temes. Hi ha moltes qüestions que tenen decisions polítiques poques més enllà de voler-les arreglar. No? En la decisió política, les actuacions conjuntes que hem fet en Generalitat, esta Diputació va ser la primera a signar el conveni de xarxa de llibres. Va meter... Vicepresidenta, quería también plantearle una misma cuestión sobre el tema del debate. La veritat és que se'ns ha passat el temps volant, perquè les polítiques socials al final són competències de... Gràcies. Tenim tots la responsabilitat d'intentar que aquests recursos es destinen de la manera més eficient possible per a poder prestar els millors serveis a la ciutadania. I en aquesta línia hem treballat i hem decidit ficar en marxa una taula de coordinació amb les dues institucions, de la mà també, evidentment, sempre dels ajuntaments, i entenent que hi ha un important marc de recursos socials que hi ha que ficar en marxa, que hi ha que activar i que hi ha que millorar aquells que caiguin que ho fem. Creuarem les necessitats que n'hi ha avui amb les projeccions demogràfiques, la població tendeix a envellir, les possibles necessitats que tindrem de discapacitat, d'envelliment, etc., on necessitarem els recursos? I això, objectivament, en este municipi? Pues en este municipi. Això volem treballar-ho, perquè este mapa de necessitats estem treballant en la Universitat de València perquè apliqui criteris objectius i científics, i volem treballar les possibles necessitats i el pla d'infraestructures juntament amb la Diputació de Castelló.